avui aquesta activitat que fem amb motiu de l'any Bertrana la fem amb dues alumnes dels nostres cursos, que ara després us presentaré, i pensem que això és molt important per nosaltres, que els nostres alumnes, molts dels quals venen de fora, aprenguin el català, però no només es limitin a fer-lo servir a l'aula, sinó que també vegin que tenen espais al carrer i en diferents llocs on també el poden utilitzar, i això ens agrada molt i penso que elles també. Bé, a 2017 commemorem l'any Bertrana, concretament el 150è aniversari del naixement de l'escriptor Prudenci Bertrana i el 125è aniversari del naixement de la seva filla, l'escriptora Aurora Bertrana. Prudenci Bertrana va néixer a Tordera el 1867 i va morir a Barcelona el 1941. En canvi, l'Aurora Bertrana va néixer a Girona el 1892 i va morir a Berga el 1974. Bé, enguany, com us deia, se celebra aquest any Bertrana. Us recomano molt que visiteu la pàgina web dedicada a aquesta efemèrides. Aquests dos autors, pare i fill, reflecteixen de manera complementària un enorme ventall d'aspectes de la cultura i la literatura catalanes del segle XX. Això ho diu Oriol Ponsatí, que és el comissari de l'any Bertrana. Pel que fa al pare, el Prudenci, reflecteix exactament el modernisme, la genuïtat de la vida rural contraposada a l'ofec de la ciutat. Després ho veurem això clarament amb el fragment de la seva novel·la més coneguda, que és Josafat, que llegirem tot seguit. També reflecteixen, o en aquest cas Prudenci Bertrana reflecteix, la profusió de vocabulari extret de la parla viva i convertit en matèria literària. Un paral·lel seria el mateix que fa Víctor Català, Caterina Albert amb Solitud, que si heu tingut el plaer de llegir aquesta novel·la veureu que hi ha tota una riquesa de lèxic, moltes vegades rural, de diferents dialectes del català. I finalment, Prudenci Bertrana també representa el binomi pintura-literatura. Per què? Perquè a part d'escriure, doncs també pintava i va ser professor de pintura. Pel que fa a la seva filla, l'Aurora, ella representa el cosmopolitisme. De fet, en algun lloc hem llegit que no va estar mai arrelada enlloc. Ella va néixer a Girona, però després se'n van estudiar música a Ginebra, Suïssa. Allà es va casar amb un enginyer suís. Per motius de feina del marit, llavors va viure una temporada a Tahití, a la Polinèsia francesa. Això li va inspirar un llibre de viatges. Més tard, també l'any 35, va fer un viatge ella tota sola com a escriptora i periodista al Marroc. I l'any següent, l'any 36, va publicar el llibre del qual també us llegirem un fragment, El Marroc, sensual i fanàtic. Bé, ella també representa la ruptura dels motlles de gènere. De fet, també aquests dies hem llegit que l'Aurora Bertrana la qualifiquen com a model de garçon o flapper en anglès. Seria la típica dona independent dels anys 20 que lluita també contra les convencions socials i l'encorsetament, diguem-ne, de la dona. Podríem dir d'alguna manera que és com un antecedent del feminisme actual. I finalment representa el binomi de música i literatura, ja que, com us he dit, va estudiar música. Bé, començarem llegint un fragment de Josafat, la novel·la, com us deia, més coneguda de Prudenci Bertrana. Segurament molts de vosaltres ja l'heu llegida. Els que no, diguem-ne que l'objectiu primordial d'aquesta activitat que fem és incitar-vos a la lectura tant dels llibres de Prudenci Bertrana com de la seva filla Aurora. És veritat que els de Prudenci Bertrana són més fàcils d'aconseguir, concretament perquè a partir de l'any 2013 una editorial que es diu Ela Geminada ha començat la reedició de l'obra completa en 10 volums de Prudenci Bertrana. A més a més, és molt interessant perquè en el cas de Josafat diguem-ne que s'han recuperat els manuscrits originals de manera que s'ha pogut restaurar el text més proper a com el va escriure l'autor. Això vol dir que sentirem després en aquest fragment arcaïsmes, formes antigues que no fem servir. També alguns castellanismes que ens poden sobtar. Pensem que aquesta obra es va publicar l'any 1906, per tant, abans de la reforma ortogràfica de Fabra. Doncs bé, sense més preàmbul, ara crido a la...